Per l'exaltació del Sant Nom de Déu. La pàtria és confiada i lliurada a la voluntat del Senyor. El rei Carles, tercer és el seu nom, exalta la vera fe, restaura l'oculta, preserva la llibertat del novelers pot explorar la fortuna i altres escrits en crònica sagrada per Déu nostre Senyor. Soldats, germans, tots ho compraran per la victòria, grans al Senyor, i major és la seva lluança. Fins a aconseguir-ho! Tore! Visca! Visca el general Picalqués! Visca! Visca el rei Carles! Visca! La couronne, le roi! Vive le roi! Viva el rei! Viva! És el regiment de Sant Narcís, representat per l'associació Miquelets de Girona, que el regiment de la Diputació del General. Els he pogut veure des d'aquí, que són companys recreadors del País Valencià, són el regiment dels Desemparats, que també és un regiment que es va formar al juny del 1713 i estava format principalment per tropa valenciana. També sabeu que el País Valencià, després de la batalla d'Almansa, va ser ocupat per les tropes borbòniques i la majoria d'austriacistes valencians van venir a lluitar al nostre costat. Doncs avui que els hem cridat, aquesta associació de Miquelets del Regne de València també són al nostre costat. També està representat per l'associació Miquelets de Catalunya, que és el regiment Vilà i Ferrer. El regiment dels hússars hongaresos, representat per l'associació Moià 1714. Que són aquests companys d'aquí de la meva dreta que van amb la casaca vermella i la gira groga. És el regiment de la ciutat de Barcelona. Es el tercio de Castilla, los también conocidos como morados viejos. És el regiment francès de la Couronne. Aquests senyors venen del futur. En veritat, aquests senyors són de l'associació germana que tenim a Girona, els Amics de la Girona Napoleònica, que representen el regiment Ultònia, que va ser la guarnició borbònica de Girona durant els setges napoleònics de 1808-1809, des del bàndol borbònic. Però com són molt bona gent i són molt gironins, els perdonem aquestes coses. Estimats germans, prepareu-vos per rebre una benedicció, perquè després de la batalla que estem a punt de disputar, puguem entrar nets de cor a les portes del cel. Descobriu-vos, sisplau. Descobriu-vos! Porte la llum a la terre, le chapeau à main. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Dominus vobiscum. Oremus. Deus, qui conteris bella et infunatores in esperantium potentia tue, defensionis expugnas, auxiliari famulis tius, implorantibus misericordiam tua. Descendat super vos et maneat semper.
Amén. Amén.